I t'acabes fent la pregunta: què vull ser quan sigui gran? I ara mateix no ens donen respostes. En esta clase hay los físicos, los matemáticos, los ingenieros. Siempre quedaba bien decirlo. Però també hi ha els músics, els poetes i els cineastes. Lampistes, paletes i fusters. I totes les feines del futur. Futur incert, precari, sobreexplotat, futur d'atur. Som l'escola d'Europa. I els que ens quedem, sabrem traçar nous camins? Sí, som una generació forta. Cerquem la innovació i busquem respostes. Reinventem dinàmiques i treballem del que volem. La vida es demasiado corta para tener el trabajo equivocado. Sí, en condicions, respecte i dignitat. Cada un de nosaltres en aquella feina que ens fa tan especials.